Eva Serra i Puig va néixer a Barcelona l'any 1942. Seguint els passos del seu pare, l'historiador Josep de Calassanç Serra i Ràfols es va llicenciar en Història a la Universitat de Barcelona. Va treballar en diverses editorials i a diverses universitats catalanes. Participà en cursos d'estiu de Rosa Sensat i de la Universitat Catalana d'Estiu a Prada de Conflent, i des de 2002 fins a la seva mort esdevingué membre de la secció històrico-arqueològica de l'Institut d'Estudis Catalans. Molt compromesa amb l'independentisme català, fou militant del Front Nacional de Catalunya, del PSAN i d'independentistes dels Països Catalans. El 1991, juntament amb Lluís Maria Xirinacs i Carles Benítez, promogué l'Assemblea Unitària per l'Autodeterminació. Membre i impulsora activa dels comitès de solidaritat amb els patriotes catalans, va estar detinguda diverses vegades, però va ser alliberada sense càrrecs. Autora de nombrosos articles d'informació històrica, el 2008 rebé el Premi Justícia de Catalunya. Morí el mes de juliol de 2018 a la ciutat de Barcelona, als 76 anys d'edat. La documentació reunida pels germans Serra i Puig, Eva, Blanca i Josep de Calassanç Cala, es conserva a l'Arxiu Nacional de Catalunya.